just can't get enough. I just can't get enough. You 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 just can't get enough. Són Rafael Plana, Pia Nielsen i Jordi Rabascall que presenten el projecte Electrònica sense embuts de Rafael Plana dins del 8è cicle de jazz de Valldoreix. Plana és pianista de música clàssica, productor i compositor. Després de 15 anys treballant al món escènic, amb companyies de dansa, teatre i també en cinema, entra en el món de la música electrònica. Toca ara Valldoreix, acompanyat de les veus de Pia Nielsen i Jordi Rabascall, amb un estil propi, però tots relacionats amb el món de l'electrònica, un recorregut que ha començat pels inicis d'aquest gènere musical amb Kraftwerk i la dècada dels 70. El viatge comença 1978. Mentre els post-Beatles i els Rolling Stones seguien amb les seves melodies, quatre joves alemanys comencen a experimentar amb la música electrònica. Ells són en Kraftwerk. La nau del Casal de Cultura de Valldoreix ha estat plena de gom a gom per aquest espectacle que s'emmarca dins del 8è cicle de jazz de Valldoreix.